Com a oposició considerem que hem estat generosos i ens hem esperat 300 dies de govern per poder fer la valoració. I avui per fi es presenten els pressupostos del 2016, sí, són les del 2016, i avui la farem. Encara no fa un any, durant la campanya electoral, el que ara és l'equip de govern de l'Ajuntament de Sant Celoni portava el lema "El Sant Celoni dels nostres fills". El 24 de maig, gairebé el 35% dels celonins i celonines que tenen dret a vot van optar per la candidatura de Convergència i Unió i aquests van poder formar govern en minoria. A la presa de possessió, l'alcalde feia les següents declaracions. Ens varen presentar aquestes eleccions amb rigor, humilitat, treball constant i patriotisme. Ho varen fer amb l'experiència d'haver governat durant 4 anys en els que varen posar al dia Sant Celoni, resolent dèficits històrics en equipaments i infraestructures. En definitiva, varen posar al dia el Sant Celoni dels nostres pares. Bé, senyor Deulofeu, atribuir-se als projectes oberts i pràcticament finalitzats de l'anterior legislatura, on governava llavors el tripartit, el PSC Iniciativa Esquerra, no és humilitat, ni és ser rigorós. S'adjudiquen l'autoria de l'escola Bressol, la nova entrada del poble, el sot de les granotes. Quan s'està a l'oposició resulta que són victòries del poble, quan s'està al govern és una victòria pròpia. També ens preguntem on queda l'experiència d'haver governat durant 4 anys. Que no saben que un pressupost inicia l'1 de gener? Estem a 31 de març. Que ho haguéssim fet nosaltres rai, perquè total, pequem d'inexperiència, però amb la seva d'experiència? Tot seguit es plantejaven els objectius per aquesta legislatura, fer el Sant Celoni dels nostres fills. Doncs bé, la millor manera de veure les intencions d'aquest equip de govern és on es destinen els calés i avui és el que fem. Primer de tot anuncien que han d'elaborar un pla estratègic i que es farà a l'entorn del bosc. Per ara, a dia d'avui, no hi ha ni pla estratègic i encara menys hem vist un euro destinat al Museu del Bosc. Ja fa anys que molts ajuntaments elaboren un pla d'actuació municipal, que de fet es coneix com a PAM, on es detallen les accions que es volen dur a terme i així la ciutadania li és senzill accedir a les intencions i sobretot poder valorar els resultats al cap de 4 anys. Aquí no tenim ni PAM ni pla estratègic, no tenim ni idea del rumb de Sant Celoni. Cap on vol conduir el poble aquest equip de govern de Convergència. No sé si li sona, però això és exactament el mateix que va dir durant tota la legislatura passada el govern del PSC. En el discurs de possessió també parlava de fer Sant Celoni un punt de referència del Baix Montseny, al costat dels altres municipis del Baix Montseny. Ni en el pressupost ni en les inversions veiem que es treballi en aquest sentit. No hem vist cap proposta de mancomunació. Per ara hi ha hagut una trobada, que resulta que només era per alcaldes i regidors de l'equip de govern. Es veu que els que estem a l'oposició no en som de Baix Montseny. Com si les tornes d'aquí 4 anys això no pogués canviar. En el discurs continuava dient que ho volem fer per tothom i amb tothom, al costat de les transformacions polítiques, perquè l'únic objectiu és fer Sant Celoni pels nostres fills i filles. Nosaltres, la CUP, ens vam creure la mà estesa de l'equip de govern, la voluntat de treballar amb altres formacions polítiques. Potser érem les altres i no érem la CUP. Sovint ens diuen que anem amb el lliri a la mà i la veritat és que potser els haurem de començar a donar la raó al que ens ho diuen. Pequem d'innocents. Vam pecar d'innocents a la legislatura que iniciàvem el 2007, vam pecar també potser d'innocents a la legislatura que vam començar el 2011 i segurament pecaríem ara. Però aquí va la cronologia dels fets. A l'estiu, al juliol, el regidor d'Economia ens va emplaçar a trobar-nos per parlar del pressupost. Al mateix moment li vam dir que abans de trobar-nos que ens passés una proposta, no el pressupost detallat, de què volia fer l'equip de govern i parlàvem a partir d'aquesta. No va haver-hi resposta. Vam fer una reunió a inicis d'octubre i endevineu què vam demanar? Doncs la proposta de l'equip de govern. Saben quan l'hem rebut aquesta proposta? Al novembre? No. Desembre? Tampoc. Gener? Tampoc. El 6 de febrer li tornava a preguntar, però la resposta va ser l'estem afinant. El 22 de febrer, com comentava, va haver-hi fumata blanca. Per fi hi havia proposta. Clar, eren ja els pressupostos. Ens trobem a inicis de març, fem una reunió, vam poder fer un cop d'ull ja el full de ruta pel 2016 de l'equip de govern, però faltava informació. No podíem comparar-la amb el del 2015. No teníem els capítols desglossats, les inversions, perquè ens demanàvem de parlar de la legislatura, però no estaven detallades. Perquè els de la CUP podem ser moltíssimes coses, però la feina ens agrada ben feta. Doncs tot això, tota aquesta informació per poder valorar amb cara i ulls el pressupost del 2016 l'hem rebuda, sí, amb comptagotes i en alguns casos coses la setmana passada. De fet, aquest dimarts, abans d'ahir, encara vam rebre una de les peticions. Però el sentit de vot no el decidirem en funció de si l'equip de govern ens respecta més o menys com a oposició. Encara no hem arribat aquí. Suposo que ens queden 3 anys per davant. Què és el que veiem?
Doncs el problema és que no veiem res de diferent de la legislatura anterior. Continuem instal·lats en el qui dia passa, any empeny. No veiem cap on anem. Quin és el canvi? Quina és la diferència amb el govern del PSC? Si uns percentatges incrementen moltíssim, sobre el paper no tant. Ara Convergència inaugurarà els projectes de l'anterior legislatura, l'Ateneu, la rotonda de la C35... Per cert, el pas de la C35 que vam proposar tampoc està pressupostat. Això és perquè el cobreix el Departament de Territori, les inversions tampoc hi són. Amb el rigor, amb el treball constant que es deia a l'inici del discurs, creiem que ja seria hora de tenir un pla estratègic. Cap on camina Sant Celoni? Sabem que s'iniciarà el nou POM, ho celebrem, portem 2 legislatures esperant-ho, però hi ha un munt d'interrogants que no ens queden resolts. Es va tard i malament, i Sant Celoni es mereix més. La CUP, des del 2007, que va entrar al ple d'aquest Ajuntament, a representar els veïns i veïnes que havien confiat en el nostre projecte, hem defensat i crec que exercit una oposició franca, amb propostes a l'equip de govern de torn, perquè ens interessa millorar Sant Celoni. Però tenim un projecte propi, que ens el creiem i que en cap cas està representat en el pressupost que es presenta avui en aquest ple. Per altra banda, tampoc ens estranya que el PSC aprovi aquest pressupost, perquè és més del mateix. Política barata. Potser ens agrada veure al final què es farà, que primer ens presentin el projecte. D'alguna manera també s'està sortint de l'armari. Per fi també veiem aquesta sociovergència que durant tants anys també fa que diem que existeix en aquest ple. Per tot això el nostre vot serà en contra.